Benvinguts una setmana més a la Punts de Viatge de Newscat TV. Avui seguim amb els deserts i anirem a un desert que segurament heu vist en alguna pel·lícula. Per què? Doncs perquè és un desert que en realitat ha aparegut en el cinema no com a desert de la Terra, sinó com a planeta Mart. De fet, a The Martian, a Red Planet, a diferents pel·lícules que hem pogut veure en el cinema en els últims anys, apareix aquest desert, el famós desert de Wadi Rum, en forma de planeta vermell, de planeta roig i, per tant, extraterrestre. Però el Wadi Rum es troba a la Terra i té una altra connexió molt simbòlica i realment també molt cinematogràfica amb Lawrence d'Aràbia. És un desert poblat per beduïns i aquí Lawrence d'Aràbia, al principi de la Primera Guerra Mundial, va trobar aliats per lluitar contra els turcs. En concret, hi havia un xeic, Ouda Abu Tabi, que és el qui convenç per poder iniciar la revolta àrab i poder anar fent una guerra de guerrilles contra els turcs, especialment contra el tren que baixava cap a Medina, cap a la Meca, i per tant, a partir d'aquest desert, el que feien eren incursions cap a desestabilitzar l'estructura de l'exèrcit turc. És un desert dels més preciosos que pugui haver-hi a la Terra. No seria ni extraterrestre ni marcià, però a la Terra és el més bonic, potser, que puguem trobar. És un desert format per sorra i pedra, roques, muntanyes, que Lawrence d'Aràbia, dins del seu llibre Los 7 pilares de la sabidoria, ja defineix com un dels deserts més bonics del món, perquè aquesta combinació de les roques, que en algun cas semblen fins i tot cúpules de vells palaus o esglésies, fa que hi hagi un contrast constant entre les ombres, els colors, els ocres i la sorra del desert. És un desert que a més també està associat en aquests 7 pilares de la sabidoria, en aquesta figura de Lawrence d'Aràbia que hi va estar tant de temps lluitant i per tant trobarem moltes referències a aquest personatge, des de la font de Lawrence d'Aràbia, la cova de Lawrence d'Aràbia, que és on suposadament s'amagaven amb els altres revolucionaris, o fins i tot hi ha un lloc, en una entrada d'una gorja, on hi ha la pròpia escultura una mica excavada a la roca de Lawrence d'Aràbia i del rei d'aleshores, de Jordània. Recordem que aquest desert es troba al sud de Jordània i, per tant, actualment encara pertany a la família reial. El que podrem fer també en aquest desert és gaudir de l'acolliment, de l'hospitalitat dels beduïns. I ho farem tant visitant alguna haima que puguin tenir on puguem prendre el te i gaudir d'una bona combinació d'herbes en aquest te dels beduïns, o també gaudint de la gastronomia beduïna, i en concret de la gastronomia del desert. Hi ha un plat que és el tradicional, que és el zarb, que és un xai fet a sota de la sorra. El que fan és posar un recipient, una espècie de barril, i aquí dins del barril hi posen una mica de carbó encès i el xai amb una espècie de petites safates. Això fa que després, un cop cobert tot amb la sorra del desert, aquest carbó escalfi el menjar, el vagi suavitzant i aconseguim finalment un plat d'una carn exquisida que es desfà a la boca i que ens permet encara gaudir molt més d'aquesta experiència del desert. Ara, l'última experiència que hem de tenir, i aquella que se'ns quedarà gravada per sempre més a la retina, és anar a veure una posta de sol al desert. Realment el canvi de colors, el contrast, la llum que va minvant mica a mica a través de les muntanyes, mentre es va ponent el sol i encara aquesta llum taronja es va difuminant i acaba transformant-se en una nit total amb les estrelles sobre el nostre cap, és una de les experiències més emotives i més interessants que puguem viure en un desert, especialment si és el desert de Wadi Rum. Us espero la setmana que ve per explicar més viatges, aquests apunts de viatge de Newscat TV. Fins la propera.